On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. Partout autour de nous, y a des signes d'espoir dans les regards. Donnons-le écrit, car dans la nuit tout s'efface. Mélangeons de l'un dans un refrain nos visages métissage. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime. Tens cops per dibuixar, se l'emporta quan ja tot ha passat. I si aquests nens fossin rossos o castanys, però de pell blanca? I si fossin anglesos, francesos o catalans? Seguirien mirant cap a una altra banda? Ovidi IV, en el concert pels refugiats de Barcelona del 2017, va dir: el mur, la reixa, la filferrada, la indiferència. Defineix a qui la posa, no a qui la pateix. La indiferència ens fa còmplices. Cada dia que no ajudem a les víctimes, estem ajudant els agressors. La banda Tani la van jutjar, però el seu gest va iniciar una lluita pels drets civils dels afroamericans que es va iniciar a la ciutat de Montgomery, amb un boicot als autobusos que va durar 381 dies. El líder d'aquest moviment va ser Martin Luther King. L'any 1963, a la marxa pels drets civils a Washington, va fer un discurs, I Have a Dream, que encara avui és recordat a tot el món. Jo tinc un somni. No hi haurà ni descans ni tranquil·litat als Estats Units fins que els negres no tinguin garantits els seus drets com a ciutadans. Es van organitzar per lluitar contra aquesta discriminació. El seu líder va ser Nelson Mandela. El van tancar a la presó 27 anys, però ell mai va voler retractar-se del que pensava. Va sortir de la presó l'any 1990 i es va dedicar a intentar negociar amb el govern per aconseguir acabar amb el sistema que encara es discriminava. L'any 1993 va rebre el Premi Nobel de la Pau. I un any després es convertiria en el primer president negre d'una Sud-àfrica sense lleis que es discriminava els negres. Com a president va aconseguir que no hi hagués cap venjança i que la població blanca i la negra, separades tant de temps, iniciessin el camí de la reconciliació. Com ell mateix va dir,
Nadie nace odiando a otra persona por el color de su piel, o su origen, o su religión. La gente tiene que aprender a odiar, y si ellos pueden aprender a odiar, también se les puede enseñar a amar. No. Els murs de l'institut, the winner is... Tercer D.